Hola de nou. Continuant amb el mòdul 2 de protozous i elements contaminants de l'aigua i de productes vegetals, us presentem la tercera lliçó 2.3 sobre un grup de protozous contaminants denominats coccidis. Les coccidiosis són parasitacions causades per protozous anomenats coccidis. Es caracteritzen per presentar un complex apical en les seues estructures, filum apicomplexa, i ser paràsits intracel·lulars. Presenten un cicle biològic complex també, amb alternança de reproduccions sexuals, anomenades gametogònia, i asexuals, esquizogònies i esporogònies. Entre les espècies de coccidis contaminants que afecten a l'ésser humà, destaquen les espècies. Per a coccidiosi intestinal, Cystoisospora belli, també conegut com Isospora belli, Cyclospora cayetanensis. Per a coccidiosi extraintestinal, tenim dues espècies, Toxoplasma gondii i Sarcocystis nesviti. Els coccidis pertanyen al filum apicomplexa, dins de la classe Sporozoa, la subclasse Coccidia, que li dona nom al grup. Dins d'aquesta classe, la família Himeridae inclou els gèneres Cystoisospora i Cyclospora, el que hem denominat coccidis intestinals. I la família Sarcocystidae inclou els gèneres Sarcocystis i Toxoplasma, responsables de les coccidiosis extraintestinals. Els coccidis intestinals presenten un cicle biològic monoxè o directe. Dos de les tres fases de reproducció dels paràsits, és a dir, l'esquizogònia i la gametogònia, tenen lloc en la mucosa intestinal, internes. I per a completar el cicle, una tercera fase de reproducció, anomenada esporogònia, es donarà ja fora de l'hoste, al medi extern, i conclourà en la formació del oocist o forma de resistència. No s'han identificat reservoris animals per a aquestes espècies, es consideren exclusivament humanes. Anem a revisar les malalties provocades en humans pels coccidis intestinals. En concret, la cystoisosporosi per Cystoisospora belli i la ciclosporosi per Cyclospora cayetanensis. Tots dos coccidis són cosmopolites, però més comuns en àrees tropicals i subtropicals, on s'afavoreix la maduració externa de l'oocist. Dura 1 o 2 dies. I a més, s'assegura també la seva supervivència. La transmissió és fecal-oral i generalment es propaguen indirectament a través d'aliments, fruites i verdures o aigua contaminada amb femta humana. El símptoma més comú que acompanya a la infestació és la diarrea aquosa. En immunocompetents, la patologia és subclínica o moderada, però en immunodeprimits els símptomes són més greus. Dolor abdominal, rampes, pèrdua de gana, nàusees, vòmits i febre. Si no es tracta, la malaltia pot durar des d'uns pocs dies fins a un mes o més, i són freqüents les recaigudes. Per continuar, abordem els coccidis de cicle heteroxè. Com es pot observar a la imatge, impliquen a més d'una espècie d'hoste. A banda del tipus de cicle biològic, tenen en comú que donen lloc a parasitacions extraintestinals. Són paràsits de la sang i dels teixits, on formen cists musculars. Comencem per l'espècie Toxoplasma gondii. Els únics hostes definitius coneguts per a aquests paràsits són membres de la família Felidae, és a dir, els gats domèstics i els seus parents. Els oocists hissen amb la femta del gat i maduren en uns 5 dies al medi extern. Els hostes intermediaris, el paper que pot fer mamífers en general, però també pardals, s'infecten després d'ingerir terra, aigua o material vegetal contaminat amb oocist. La infestació amb oocist s'associa amb el consum d'aliments contaminats crus o poc cuits, d'aigua contaminada,
dos o tres musclos i cloïsses contaminats per aigües contaminades que es mengen crus o poc cuits, o per ingerir accidentalment el paràsit després de contactar amb excrements de gat, terres o jardins contaminats. La toxoplasmosi es considera la principal causa de mort atribuïda a malalties transmeses pels aliments a nivell mundial. La prevalència d'infecció és molt elevada, però pocs afectats tenen símptomes, perquè el sistema immunitari generalment evita la malaltia. En l'ésser humà, els paràsits formen cists tissulars, més comunament en el múscul esquelètic, el miocardi, el cervell o els ulls, que poden romandre durant tota la vida de l'hoste. La toxoplasmosi adquirida o normal pot manifestar-se com una grip, amb ganglis linfàtics inflamats i o dolors musculars que poden durar un mes o més. En canvi, la toxoplasmosi severa, amb afectació del cervell, els ulls o altres òrgans, és més probable en persones immunodeprimides, tot i que, fins i tot, en immunocompetents, pot donar-se el dany ocular. En la toxoplasmosi congènita, un petit percentatge de nadons tenen danys oculars o cerebrals greus al néixer, perquè la mare ha patit la primoinfestació durant l'embaràs i el paràsit ha aplegat al fetus via transplacentària. La segona de les coccidiosis extraintestinals que anem a revisar és la provocada per l'espècie Sarcocystis nesviti, que en humans és responsable de la sarcocistosi muscular, cists musculars, i que és típica del sud-est asiàtic. Els humans actuen com a hostes intermediaris després d'ingerir els oocists eliminats per un hoste definitiu reptilià, els quals han contaminat fecalment aliments o aigua. Els signes clínics de la sarcocistosi muscular, com ocorria en la toxoplasmosi, inclouen febre, mal de cap, edema i miàlgia. El desenvolupament posterior del cist, el sarcocist intramuscular, es caracteritza per miocitis. El diagnòstic presumptiu, basat en l'historial de viatges a regions tropicals, els nivells elevats d'enzims sèriques i l'eosinofília, es confirma amb els sarcocists en biòpsia muscular. Així tenim un resum comparatiu de les característiques del oocist en funció de l'espècie de coccidi contaminant. Tenim oocist tipus 2x4, aquesta és la fórmula del cist més freqüent, per a Cystoisospora belli, per a Toxoplasma gondii i per a Sarcocystis nesviti. I també tenim un oocist de tipus 2x2 en el cas de Cyclospora cayetanensis. I així vos deixe unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet perquè completeu la vostra formació sobre aquesta lliçó. Gràcies per la vostra atenció.